Aigües de Tortosa i Arròs Montsià patrocinen aquest programa. Benvingudes i benvinguts a l'Estret de Magallanes. Molt bona nit. I arrenquem programa avui explicant-los que parlarem de més activitats culturals que tenen lloc aquest cap de setmana a les Terres de l'Ebre. En concret, viatjarem fins a l'Ampolla, fins a Tortosa, i tindrem temps de conèixer detalls de la Festa de la Clotxa de la setmana que ve, en la que encara, a dia d'avui, són a temps a comprar i adquirir els tíquets per poder menjar la clotxa. N'hi ha un límit de 1.700, per tant, si volen, afanyin-se a comprar-les. El primer que farem és marxar en directe cap als exteriors per veure on està Amado Cebolla. Amado, molt bones. On està? Al mig del Delta. Hola, què tal, Roger? Pues mira, la veritat que ja hem arribat al mes de novembre i és, podríem dir, que un dels primers mesos que començarà a fer fresqueta, perquè fins ara no n'ha fet. En breus moments, molt a prop de Camarles, amb un delta que ja comença a estar molt aletargat de cara a aquest hivern, ho preparem tot seguit aquí a l'Estret de Magallanes. T'he dit això amb aquesta estampa. Fins ara! Estampa fantàstica, la de Delta de l'Ebre. En seguit estem amb tu en directe, Amado, moltes gràcies. I atenció, si són portaveus representants d'alguna entitat cultural o social de les Terres de l'Ebre, quedin-se perquè els interessarà molt aquest programa. Benvingudes, comencem. I dient tot just per començar, si sou representants d'entitats culturals o socials de les Terres de l'Ebre o de la demarcació de Tarragona, perquè són entitats que enguany de nou tornaran a rebre el suport de la Diputació de Tarragona amb una subvenció clau per al desenvolupament del teixit associatiu del territori. Per parlar-ne tenim amb nosaltres el vicepresident de la Diputació de Tarragona, Enric Adell. Molt benvingut. Molt bona nit, Roger. Moltes gràcies. Primer que tot, volem parlar d'aquestes subvencions, una línia d'ajuts dedicats a les entitats que són, com dèiem, clau per desenvolupar el teixit associatiu al territori. Són, com aquell que diu, el suport constant que reben el tercer sector per part de l'administració pública, en aquest cas de la Diputació. Entenem que és importantíssim que la Diputació estigui al costat de les entitats i la mostra més evident és l'increment de partides que hem tingut els darrers anys i que continuem a estar al costat tant d'entitats culturals com socials com també esportives, a banda també d'aquests festivals estratègics a nivells de territori que la Diputació ajudem i intentem cada any, com s'ha vist, anar incrementant per tal de poder que es puguin tirar endavant també per entitats, activitats tan importants pels nostres pobles i que ens donen moltíssima vida també com a territori. Si parlem de xifres, fixin-se en aquesta dada que els ensenyarem a continuació, més de 2 milions d'euros en subvencions a entitats culturals. Després hi ha altres línies de subvencions en les que s'ajuda directament a festivals o a l'administració pública com els ajuntaments. Estem parlant d'una xifra molt alta que permet també distribuir i donar impuls a activitats singulars. Quines línies de subvencions teniu i com s'ajuda a les entitats? Perquè hi ha una línia, en aquest cas, per activitats, hi ha una línia per equipaments culturals d'aquestes pròpies entitats. Hi ha diferents línies. La primera, la que comentaves, la vam començar, la vam recuperar l'any passat i estem tornant a sortir, que també és pel tema d'inversions per entitats, ja sigui per espais o per elements que necessiten per la seva activitat. A banda està la línia d'activitats culturals, que són 2 milions aquest any, el 2023, i que ara en breu resoldran, i per tant totes les entitats del nostre territori sabran l'import exacte que la Diputació els ajudarà. I a banda també tenim una tercera línia pel que fa a activitats culturals, que són aquelles més estratègiques, aquells festivals que també la Diputació hi aposta fermament i que també és una línia que es va crear nova el darrer mandat. L'any passat aproximadament es va donar impuls, si no tinc mal entès, amb més de 300 activitats singulars, són moltíssimes. Com es tradueix això, com quina lectura en feu des de l'administració, des de la Diputació, amb donar impuls en aquestes activitats? Perquè 300 són moltes activitats per un territori com la demarcació Tarragona i també les Terres de l'Ebre, que són d'alguna manera un bon símptoma cultural, podríem dir, no? Les dades demostren que és molt important continuar ajudant les entitats perquè n'hi ha moltíssimes, se fa molta activitat i hem de complementar aquella ajuda que es fa a nivell d'ajuntaments. La Diputació, evidentment, el principal
client, perquè ens entenga la gent, són els ajuntaments, és a dir, el món local, és en aquells que destinem la major part dels nostres recursos, però no podem deixar de banda que els pobles s'aguanten també i són vius gràcies a les entitats. Per tant, doncs l'aposta de la Diputació és continuar ajudant-les, i les 300 que comentaves abans són una mostra també pel que fa a inversió, on se va poder ajudar a moltíssimes entitats que també necessitaven poder fer reformes als espais, com he dit anteriorment, i la veritat és que el retorn que tens és molt positiu, perquè això permet, doncs el que et deia, complementar aquelles ajudes que ja fem o que es feien als ajuntaments en entitats, i això ens enriqueix com a pobles, com a territori o també com a demarcació de Tarragona, en aquest cas. I hi ha una altra frontera que traspasseu també ficant al centre de la cultura, que són les escoles d'art, l'entrada als centres educatius a través de la cultura, ajudes a empreses culturals també, no? Sí, la Diputació sempre ha tingut una sensibilitat molt especial, els conservatoris de música, l'escola d'art, precisament d'aquí a Tortosa n'és un bon exemple, altres que n'hi ha al territori, també està Mura, està Amposta, que també se les ajuda. Jo crec que és important que la Diputació estiguéssim, que ajudéssim, perquè si no se faria molt complicat que aquestes activitats poguessin fer o poguessin ser una realitat als nostres territoris. I per tant, per la Diputació hem d'ajudar, hem de compensar aquelles mancances que puguin haver econòmiques i hem d'estar al costat, perquè la cultura ha de ser un dels pals del paller del nostre país, i si no se l'ajuda, pues, ho tinc molt complicat. El Covid va ser un punt d'inflexió molt important, i llavors com a Diputació vam ficar més l'accent i la vam continuar ajudant moltíssim, i hem anat mantenint-ho i inclús incrementant-ho a posteriori, perquè entenem que, com no pot ser d'altra manera, que la cultura i l'activitat cultural i social i esportiva del nostre territori és vital perquè hi hagi futur aquí. Una de les altres qüestions estratègiques com a Diputació són dos temes claus per al futur, sobretot de les Terres de l'Ebre en el marc de la demarcació, que són la sostenibilitat, el canvi climàtic i també el repoblament. Com ajuda la Diputació a les administracions i al territori a pal·liar aquestes qüestions? Bueno, de vegades el tema del despoblament és complex, perquè és una cosa que ara, per sort, se'n parla, però és una cosa que ja la veníem patint alguns municipis des de feia dècades. El problema és que probablement ara estem patint aquelles coses que no es van fer fa 10, 15, 20, 30 o 40 anys. Segurament si s'haguessin anat fent coses llavors, ara no estaríem on estem. Que ara comencéssim a implementar coses com ara ajudar els municipis a que puguin rehabilitar vivenda perquè la gent se pugui quedar allí, ara el que estem fent igual se veurà els resultats d'aquí 10, 15 o 20 anys. El problema és que la situació ara és crítica en alguns llocs, però bueno, hem de fer el possible per intentar revertir aquesta situació. Una de les principals demandes que es van recollir ara fa 4 anys era que ajudéssim també a la compra d'habitatge i rehabilitació, perquè moltes famílies o gent joves dels pobles marxava perquè no havia vivenda. Doncs ara és una de les coses que estem impulsant com a Diputació, per posar un exemple clar, però reitero, això fa 50 anys que ja passava, i hasta ara no se'n parla perquè ara la situació, doncs, de vegades només ho parlem quan la situació és extrema. És llàstima que no s'hagués fet alguna cosa fa 50 anys, per anar-me'n més atràs, i no parlar de coses recents. I pel que fa al canvi climàtic, és una realitat també que ens ha passat per damunt, i el que hem de fer l'administració és ajudar o fer el possible per revertir-ho i que no vagi a més, perquè els estius cada vegada són més durs, cada vegada les pluges són més escasses, i quan venen cauen una intensitat que tenim afectacions molt importants als municipis, i per tant hem d'apostar-hi. La mostra més evident és que fa 4 o 5 anys destinaven 500 o 1 milió d'euros en aquesta partida, i ara estem multiplicant per 6, per 7 o per 8 els diners que havien fa tan sols 4 anys. I per què era això? Pues perquè les coses anaven molt ràpides, i l'administració, en aquest cas la Diputació, hem de fer el possible per ajudar els municipis a instal·lar plaques solars, pel que fa a poder fer la sostenibilitat, canvis de leds i moltes altres coses, refugis climàtics, bueno, hi ha moltes inversions que la Diputació està ajudant als municipis de la demarcació de Tarragona. De fet, us esteu trobant en una situació en què els últims dos mandats, el passat i l'actual, heu d'actuar davant de coses que explicaves fa anys que s'haguessin hagut de fer, i que potser és aquesta feina que és important que avui també donem visibilitat, més de formiga, d'anar arreglant cosa a cosa totes aquestes qüestions que fan que els pobles en aquest cas siguin més sostenibles, que siguin més respectuosos amb el medi ambient, que tinguin aquesta rehabilitació d'habitatges.
I a través d'aquesta línia de la Diputació s'han activat dues subvencions que s'han consolidat per als ajuntaments claus en el canvi climàtic. Quines són? Com ajudeu als ajuntaments de manera directa a pal·liar els efectes del canvi climàtic? Bueno, hi ha un nom tècnic que és l'OPAES, que és un document que es redacta a cada municipi i on se determina una sèrie d'actuacions prioritàries que han d'anar executant, pues, com ara la reducció del consum, en el tema de la substitució de les lluminàries per LED, pues, perquè hi ha una reducció d'un 40 o un 50% de mitjana. Això no vol dir que en algun lloc sigui més i en l'altre lloc menys, perquè hi hem fet els deures, no? Però si agafem una dada mitjana és això, per tant, hi estem reduint moltes emissions de CO2, també la instal·lació de plaques ajuda moltíssim, no? Perquè normalment els equipaments municipals funcionen de dia, per tant, si instal·les plaques, pues allí també estàs reduint moltíssim el consum elèctric. Refugis climàtics, això es fa via subvenció, els ajuntaments presenten els seus projectes i llavors està a concurrència competitiva, això que vol dir que els que tenen més puntuació acaben rebent el finançament. També és cert que com que la partida s'ha anat incrementant, quasi bé tothom que presentava un projecte mig competitiu acabava obtenint els recursos. A part, paral·lelament, també esteu actualment en obres en diverses carreteres aquí a les Terres de l'Ebre. Hi ha el condicionament en marxa de la carretera entre Roquetes i el Regués. És una obra esperada, una primera fase de les que vindran després, perquè també hi ha previst arreglar en aquest cas la carretera que va fins al port. En quin objectiu s'estan fent aquestes actuacions? Perquè una de les obres que es veurà un cop s'acabi és la instal·lació d'un carril bicicleta. La de Roquetes al Regués, si no em falla la memòria, crec que està previst acabar-se a l'estiu de l'any que ve, del 2024. És una inversió important que es fa a la xarxa de carreteres de la Diputació per a millorar, evidentment, la xarxa pròpiament, però també les connexions, perquè el que solem aprofitar a la gran majoria de carreteres que ubiquem és que passem també totes les canalitzacions pel tema del desplegament de la fríbara, per a aprofitar-ho. A banda, hi ha carreteres que s'aprofita per a fer carrils bicis, també per a fer una mobilitat més sostenible entre municipis que ho possibiliten. I després el que m'has comentat abans de la carretera al port, això és la incorporació d'una carretera al Pla Zonal. El Pla Zonal se va aprovar fa poc, l'any passat, crec, i ara en els propers anys s'aniran incorporant aquestes carreteres a la xarxa de la Diputació i, per tant, si les incorpora la Diputació, el que farà són les millores pertinents, que també esperem el 2024 poder-ne fer algunes a la carretera del port, sobretot per temes de seguretat, en instal·lació en aquests punts més crítics per intentar millorar, i a poc el Pla Zonal s'ha de desplegar en els propers anys, en la propera dècada. Per tant, s'hauran d'establir una sèrie de prioritats per a la carretera del port. Crec que l'any que ve ja començarem a fer actuacions, com a mínim pel que fa de la seguretat. També, paral·lelament, fa unes setmanes presentau l'ampliació de la Via Verda Valdezafán, connectant-la amb una infraestructura que finalment farà que aquesta Via Verda arribi a la Ràpita, no? La veritat també és un projecte molt engrescador que vam iniciar l'anterior mandat. Recordo perfectament una de les primeres trucades llavors de l'alcalde de la Ràpita, Josep Caparrós, que en aquell moment m'explicava aquell projecte. Després la Diputació s'hi va involucrar i el va acabar capitanejant. És un projecte important a nivell de territori perquè allarguem la Via Verda, un projecte de més de 6 milions que s'han aconseguit 5 milions de recursos a través d'uns fons europeus, uns Next Generation. Per tant, una tasca important com a Diputació liderant aquest projecte, que ara ja crec que estan començant les obres, han començat pel terme de Roquetes, i que també entre el 24 i el 25 esperem que siguin una realitat i que això dinamitzarà el territori, a banda d'afegir-hi mobilitat sostenible entre els diferents municipis que tindran, evidentment, una possibilitat de desplaçar-se i, sobretot, també a nivell turístic, perquè connectarem dos parcs naturals, connectarem el parc natural del port amb el parc natural del Delta i allargarem més quilòmetres, i cada vegada també és una manera de treure turisme, un turisme sostenible, un turisme que ens dona un valor afegit també com a territori. I una última qüestió, Enric, que es va plantejar fa uns mesos i està sobre la taula, és la seu institucional de la Diputació de Tarragona a les Terres de l'Ebre. No sé si s'ha avançat en aquest sentit, si hi ha possibilitat de trobar ja un espai que albergui els serveis de la Diputació aquí. Estem treballant, estem avançant. Espero que en breu, si no a finals d'aquest any, a principi del següent, a molt tardà, ja poguéssim explicar
on acabarà sent la ubicació i on ens traslladarem. Actualment, qualsevol persona que vingui i es vulgui relacionar amb la Diputació pot tenir les oficines de base, que allí se l'atendrà sense cap problema, però ara ja dic, espero que abans d'acabar l'any, o molt tardar, a principi del 24, ja poguéssim donar notícies. Estem treballant conjuntament amb l'Ajuntament de Tortosa, la Diputació, i farem el millor per a la gent del territori i, evidentment, de la mà de l'Ajuntament, com no pot ser d'una altra manera, perquè si acabem ubicant la seu aquí a Tortosa, doncs també hem d'anar i hem de treballar coordinadament amb l'Ajuntament, i jo crec que les coses estan avançant al ritme que toca, estan avançant positivament, i esperem que en les properes setmanes ja anunciar com quedarà tot definitivament. Moltes gràcies, Enric, per haver-nos acompanyat avui a les 13 Magallanes. Gràcies també per la feina que fa la Diputació, de la mà també dels ajuntaments i de les entitats culturals. Bona nit. Molt bona nit i moltes gràcies, Roger. Gràcies. I nosaltres és moment ara de conèixer... Sabeu que cada setmana us avancem com els serveis que dona la peluqueria Galiana. Doncs ara els volem... La setmana passada va ser... Ahir fem el Saló de la Bellesa Internacional, en què s'han concentrat la majoria de professionals d'estètica i bellesa de l'Estat. Elles hi van ser i ens presenten algunes de les novetats que veurem amb tendències a la manera de pentinar-nos a partir dels pròxims mesos. Les melenes XL venen texturitzades i personalitzades amb serrells, degradats, suaus o capes per donar dinamisme i moviment, evitant l'efecte manto. Aquestes melenes es porten densament, amb volum i puntes més espeses. Poden presentar diferents longituds, amb serrells al pòmul i capes frontals que recorden les ales d'una papallona. Les melenes presenten diversos serrells oberts cap als laterals i puntes suavitzades per aportar moviment. A la nostra perruqueria sovint fem servir el tall en sec per observar com reacciona, com s'ondula i quina forma adquireix, per texturitzar i veure com queda la textura i els volums desitjats en el resultat final. Les melenes midi en diferents versions es personalitzen amb serrells com cortina, llargs al pòmul, baby bank o tupits, entre d'altres, que harmonitzen i dinamitzen el look, ressaltant suaument el rostre de manera afavoridora. També utilitzem degradats suaus per mantenir densitat a les puntes. Reportatges que ens apropa la peluqueria Galiana a través d'una editora fantàstica, que és la Simona, companya tècnica d'aquesta casa, que està fent aquestes càpsules. I ara continuem parlant de més qüestions. Els dèiem al principi del programa que parlaríem de comerç, i ho fem a través de la Setmana de Comerç de l'Ampolla. Anem en directe cap allà, on hi és la Meritxell Fages, és la regidora de comerç d'aquest municipi. Molt bones, benvinguda a l'Estret de Magallanes. Hola, moltíssimes gràcies, Roger. Un plaer saludar-te al programa, Meritxell. Avui vull que parlem, en aquest cas, de la Setmana de Comerç. L'Ampolla podríem dir que és un municipi que, tot i turístic, hi ha molta activitat durant l'estiu. Durant tot l'any no s'atura mai, sempre té activitats i propostes per fer. I aquesta setmana, en aquest context, la Setmana del Comerç, en què consistirà? Bueno, és una setmana que encarem per a potenciar el que seria el comerç local. I tots són activitats i promocions que els mateixos comerciants, doncs, en reunió i això, consensuem, i és una setmana, doncs, per incentivar el que seria el comerç local, el comerç de carrer, el comerç de proximitat, que hem de lluitar molt perquè no es perdi. Quines activitats dureu a terme? Com hem d'imaginar-nos la Setmana del Comerç a nivell de gent que vingui de fora de l'Ampolla a conèixer els comerços d'aquí? Doncs, a part de que cada dia hi haurà diferents promocions, doncs, han proposat que hi haguem articles estrella, articles en descompte, cada dia hi haurà una promoció diferent. Enguany tenim com a novetat que engeguem una participació, com si diguéssim, que tots aquells clients que compriguen els comerços de l'Ampolla entraran a concursar el que nosaltres hem batejat com compra, guanya i balla. ¿Vale? Serà un sistema on, a través d'unes targetes, que la gent podrà demostrar que ha comprat al poble, podran optar o bé a aconseguir l'abonament de festes gratuït, i llavors també entraran al sorteig de 3 grans premis per a poder gastar diners als comerços de l'Ampolla, 3 premis en metàl·lic, en diners, per a que aquests siguin gastats aquí al comerç local.
És estratègic que es doni impuls al comerç local. Abans m'apuntaves al principi que s'han de buscar alternatives per sobreviure en un món cada vegada més globalitzat i amb més dificultat cap al comerç local. Tot i així, a l'Ampolla sempre heu tingut molt present la importància i el valor del teixit comercial al poble. Com es tradueix això amb l'afluència de persones que poden vindre una setmana com la del comerç? Bueno, el que intentem potenciar molt és el mateix consum en gent del poble. ¿Vale? Intentar que la gent del poble es quedi al poble a comprar. I llavors, per què no hi ha, o sigui, la màxima ambició, podríem parlar, és que gent de fora també vingui, que trobin una excusa així goloseta, no? Com pugui ser un premi important en diners per a poder gastar, i que ens pugui vindre gent de pobles veïns a comprar. No? Però el major repte és que la mateixa gent del poble se quedi a comprar al poble i puguem això, pues, mantindre aquest teixit que tenim de comerç, que a fi i al cap el que intenta valorar i el que intentem potenciar és el client i el tu a tu, el tracte de tu a tu, que no sigui una cosa freda com puguen ser les compres per internet, per exemple, sinó potenciar el que realment és el comerç de carrer, el comerç de peu de carrer, que seria el tracte directe en el client. Aquesta és una de les moltes activitats que s'impulsen des de l'Ajuntament, de la mà dels comerços, perquè de fet aquesta setmana, no és la Setmana del Comerç, no és la primera edició que es fa. Porteu un bagatge i, per tant, heu anat evolucionant un format que funciona. És la 11a, per a ser concret, és la 11a Setmana del Comerç i com tota evolució doncs vas incorporant coses noves, cada vegada involucres a més comerços, de fet tenim 36 comerços, hem de parlar que l'Ampolla és un poble petitet, però tenim 36 comerços adherits a aquesta Setmana del Comerç, a poc a poc va pujant i llavors també doncs, ofereixes paral·lelament a aquestes campanyes que puguen fer els comerços i intentes oferir activitats per a que et vingui gent de fora, no? Com bé parlaves, o, per exemple, el divendres fem un tastet gratuït, el diumenge fem una xocolatada i un concert de Miquel Rullo. Llavors, doncs, a part de les promocions que es puguen fer cada comerç de forma individual, a més, des de l'Ajuntament també promovem activitats doncs, per al que parlàvem, per a que també sigui interessant per a la gent de fora poder vindre i també poder conèixer el que és el nostre comerç local. Meritxell, qualsevol persona que vulgui consultar programació d'activitats a l'Ampolla, a part de la pàgina de l'Ajuntament, teniu pàgina de turisme, també. Sí, mira, tota l'activitat ho podríeu trobar doncs, tant a la pàgina de l'Ajuntament, a la de turisme i a les xarxes socials. Vull dir, som molt actius a les xarxes socials, allí tindreu tota la informació, quin dia, cada dia, quina promoció faran els comerços, les activitats, com bé te dia, el tastet, les xocolatades, totes les activitats que estan muntades en torn a aquesta Setmana del Comerç, ho trobareu tot, la programació i tot, i et dic a les webs d'Ajuntament Turisme i xarxes socials. Fantàstic, doncs Meritxell, ens apropem a comprar a la Setmana del Comerç de l'Ampolla. Gràcies per haver-nos apropat les activitats i haver-nos explicat com serà. Que vagi molt bé i bona nit. Pues, vos esperem. Comencen este dilluns dia 13 fins al dia 19. Vos esperem, Roger. Gràcies, Meritxell. Allí serem amb Canal T i qui ens hagi escoltat en directe també podrà apropar-se. Fem una aturada per la publicitat i en seguit tornem a l'Estret de Magallanes. Fins ara. Dones, literatura i arts en nom propi és el lema de les jornades de patrimoni literari ebrenc d'enguany. Tenim per parlar-ne amb nosaltres a l'Estret de Magallanes a la Lleixa Fortunyo, la regidora de Cultura de l'Ajuntament de Tortosa. Molt benvinguda. Hola, molt bon dia. I per altra banda, la Irene Prades, directora de la Biblioteca de Tortosa. Molt benvinguda també. Hola, moltes gràcies per convidar-nos. Un plaer que sigueu de nou avui a l'Estret de Magallanes. Aquest cas per parlar d'unes jornades, Marc, que enguany es dediquen a literatura, a arts, a cultura entorn la dona, no? Sí, sempre ho diem, no? Que és una mica aquell assumpte pendent que tenim i que també és de dret, no? De que fiquem en valor aquestes dones que existeixen, que han existit i que, per tant, sempre les hem de conèixer per poder reconèixer i que, per tant, en tots els àmbits també
en la literatura i arts amb nom propi, com aquí diem, passat, present i futur, i que per tant puguem visibilitzar aquestes dones que tenim al nostre territori. I per això també aquestes novenes jornades de Patrimoni Literari Ebrenc es dediquen aquest any a les dones. Irene, la ponent que inaugurarà aquestes jornades és Rosa Cubeles, que segurament moltes de les persones que han passat per la 2 de Viladric la coneixen. Per què heu elegit en ella com a ponent? Sí, a veure, Rosa està jubilada recentment, potser farà un any, però és la persona idònia per a parlar-nos de totes les escriptores que al llarg de la seva estada professional darrere un taulell d'una llibreria ha pogut conèixer i reivindicar-les perquè ha estat de primera mà, no? I penso que ha estat una persona que ha fet molt per la literatura de les Terres de l'Ebre. I en aquest cas volíem que fos ella la persona idònia per a donar el tret de sortida a unes jornades en veu de dona. De dones, més ben dit. Just les ponències faran que el seu contingut fan que en aquest cas es pugui donar a conèixer en públic la importància, el paper que ha tingut la dona, la petjada sobretot que ha tingut en el món cultural i literari ebrenc. Mar, sovint en una societat basada molt en el patriarcat, aquestes jornades contribueixen d'alguna manera a donar impuls a la dona en el món cultural, on encara sovint també ha estat molt invisibilitzada, no? Està clar, no? I com diem, és una reivindicació que tenim i també poder visibilitzar aquestes dones referents que tenim en tots els àmbits, però en l'àmbit de fa unes setmanes, no? També celebràvem el Dia de les Dones Escriptores, però aquí, no? Veurem com tenim tots aquests noms que quan els poses tots junts, no? També sembla que és quan mon adonem, no? I que moltes vegades estan invisibilitzades o no se'n parla tant i és l'hora i ho hem de fer de tots els àmbits perquè, evidentment, si volem avançar cap a aquesta igualtat també és necessari que ho fem des de tots els diferents àmbits i, evidentment, també per això vam considerar que era molt adequat, no? el poder destinar aquestes jornades del patrimoni ebrenc a les dones i a poder visibilitzar el que han fet, el que fan i també en aquesta mirada cap al futur, que crec que també és molt, bueno, és molt esperançadora. Hi ha diverses temàtiques. Irene, explica'ns en general a grans trets què s'abordarà les 6 ponències previstes. Bé, com molt bé has dit, comencem amb la inauguració convidant a la Rosa Cubeles, la llibretera jubilada de la 2 de Viladric, i passem a una conferència magistral a càrrec de la Margarida Rizzetta. Ella és escriptora i professora jubilada també de Teoria de la Literatura i Literatura Comparada de la Universitat Rovira i Virgili. Després passem al dimarts, on parlarem de dones, literatura i arts a grans trets, on l'Amparo Moreno, també una professora jubilada i periodista de la Universitat Autònoma, ens parlarà d'un centre d'interès que tenim a la biblioteca sobre feminisme. Per què? Perquè hem volgut que tots els llibres que parlen d'aquesta temàtica estiguin a un lloc on la gent pugui localitzar-los fàcilment. La major part d'aquest fons va ser un donatiu de la seva biblioteca particular i és per això que també volem fer visible aquest fet, no? Després tenim una conferència a càrrec de la Núria Gil, doctora en Història i Història de l'Art per la Universitat Rovira i Virgili, que parlarà, bueno, ella és la que va fer la biografia de Cinta Sabater i parlarà d'aquesta artista de casa nostra que és l'autora d'aquest dibuix d'una dona característica dels dibuixos que fa la Cinta Sabater, no? Sempre aquestes formes arredonides i molt femenines de les dones que estem acostumats a identificar. Estem molt contents perquè també hem fet un punt de lectura que després te'n faré un arribar, que serà per a tu. I penso que és molt bonica la portada d'enguany. Per a nosaltres és molt significativa perquè és la Cinta Sabater, que estimem molt, i és una dona que sempre ha estat molt vinculada també a la biblioteca. Ella és la dona també de l'escriptor i professor Manel Oller. Continuem amb l'Àngela Bugalfara, doctora en Filologia Catalana per la Universitat de València, que parlarà de dones en recerca etnolingüística, les raïls de l'oralitat. Per què? Perquè pensem que moltes vegades estem
bueno, ens ha arribat a través de fonts orals molta literatura femenina. Segur que a casa teva la mare, la iaia, alguna tieta t'ha contat una història. Vull dir, tot això són històries de dones que s'han anat transmetint i això pues, hem de posar-ho en valor i veure que aquest fet s'ha anat passant de generacions en generacions i d'això en parlarà molt exhaustivament també l'Àngela Buch. El dimecres parlarem del passat, de totes aquelles dones que segurament desconeixem, perquè moltes d'elles a mi m'ha sorprès, desconeixia, que en algun moment donat de la seva vivència van escriure i que bueno, no tenien nom propi perquè potser escrivien en un nom anònim o bé estaven al darrere d'un home que el seu marit o que tenia més nom, per exemple, posarem un exemple. El dia, bueno, el dimecres 15, que passem, parlarem del passat, la Núria Menassac, escriptora, que és també biògrafa del llibre Enriqueta Ferrús i Ribes, 1868-1922, ens parlarà d'aquesta dona que va ser, a part d'una escriptora molt, molt destacada, també va ser científica perquè va descobrir unes formules magistrals d'una tinta que es deia lixívia, que és la que utilitzaven els escriptors de la Renaixença, i que sempre es va parlar més del seu marit Mestre Inoue que no pas d'ella. Per això també volem reivindicar aquesta dona tan, tan important. Després, a les 6:45, la Marta Tena parlarà de Dones de Brenques i Literatura. Marta bueno, és professora també de la Universitat Rovira i Virgili, és doctora. És un encàrrec que li van fer, que fes una recerca exhaustiva d'aquelles dones del segle passat o finals del XIX que desconeixem i que també van escriure a través de la premsa o mitjans de l'època i que desconeixíem. Hi ha un bon llistat de dones que ens sorprendrà. No parlarem ara per obviar algun i continuem parlant del passat amb la intervenció de la Carmen Gombau Domingo, que ja és llicenciada en Filologia Catalana a la Universitat Rovira i Virgili, doctora en Filologia per la Universitat Jaume I, i parlarà de les col·laboracions femenines en la premsa tortosina, el paper de la dona en la premsa tortosina en català, 1900-1936. Com deia al començament, moltes dones van tindre que escriure en diferents mitjans perquè no tenien l'oportunitat d'oferir-los el poder escriure un llibre a través de la impremta o bueno, editorials, el que havia en aquella època. Llavors moltes escrivien en un nom anònim o en el nom d'un marit o el que fos, no? Per a que ho entengueu. Passem després al present. Aquí ja parlarem de dona, literatura i arts en nom propi, passat, present i futur a les Terres de l'Ebre, a càrrec de Laura Fabregat, que és editora, periodista i doctora en Filologia Catalana, i parlarà pues, de l'activitat literària actual a Catalunya i fent referència a les Terres de l'Ebre. I després, Emigdi Subirats parlarà de dones pioneres de les lletres a les Terres de l'Ebre i sí que farà una introducció bastant exhaustiva de la Zoraida Burgos, penso que no se la pot obviar, perquè per a nosaltres és un referent en la poesia, no només aquí a les Terres de l'Ebre, sinó arreu de Catalunya. I també parlarà pues, de la Francesca Alier, l'escriptora de Xerta, parlarà de l'Estrella Ramon com a escriptora de novel·les juvenils i infantils, i també de la Mari Jordà, una escriptora d'Amposta. Passem al divendres, que ja és la cloenda, però abans farem una taula rodona. Parlarem de la literatura i futur dels entorns digitals amb la participació de Roser Regol, periodista, la Gemma Sastre, traductora i correctora, directora també de la Fira Literarum, i Júlia Alvesa, llibretera, i Laia Vinyes, escriptora. Per a mi és molt important fer aquesta taula rodona per conèixer noves formes d'edició que hi ha avui en dia. No només la gent jove ja escriuen en paper, sinó que utilitzen plataformes digitals, els e-books, hi ha molts youtubers, vull dir, hi ha una altra manera de transmetre la literatura. I què millor que aquesta gent tan jove, que està ja acostumada en aquests formats digitals. I acabarem amb una performance de dansa i literatura, amb un espectacle de
com se diu ara, d'una companyia que es diu Explica Dansa, i parlaran del llibre de l'obra de Josep Maria Espinàs, que porta per títol El teu nom és Olga, que fa referència a la seva filla que té síndrome de Down, Olga, i ell el que vol en aquest llibre és normalitzar aquesta situació de pares que tenen fills amb aquest síndrome de Down, no? I penso que serà molt bonic. I després ja el dissabte ja acabo, una ruta literària, i si vols ja deixem-ho aquí perquè... Sí, perquè si no se'ns acabarà el temps. T'agraeixo el detall, t'agraeixo el detall de tot plegat. A part, paral·lelament a tot el que has explicat, Mar, també hi ha activitats complementàries com exposicions, actuacions musicals. Quines són? Exacte, hi ha una sèrie d'activitats complementàries, com bé has dit. Una d'elles és l'exposició de l'Institut Català de les Dones que vam fer i vam donar a conèixer aquest any passat, de dones rurals, dones de les Terres de l'Ebre. En concret, serà l'exposició sobre les dones de la comarca del Baix Ebre, dones que tenen nascudes abans del 1947 i que estarà exposada a la biblioteca. També hi haurà una petita exposició de peces de Cinta Sabater, ja ho ha dit, ho ha explicat Irene, a més d'esta magnífic dibuix que ja ens ha cedit, també hi haurà algunes peces que estaran exposades. L'exposició Vespres de poemes de Zoraida Burgos, que també hi ha olis sobre arpilleres de Manolo Ripollès. I també hi ha una altra activitat complementària que l'hem ajuntat amb el 25 de novembre, que com bé sabeu és el Dia Internacional d'Erradicació de Violències Masclistes, i que també serà una actuació musical, seran tot un seguit d'actes que ja en parlarem segurament un altre dia, que farem a la plaça, però que sí que avanço, que farem a la plaça de l'Ajuntament el mateix 25, que és un dissabte al matí, i ens convida, i al final també volem que tota la ciutadania se senti interpel·lada. Pensàvem també que podia ajuntar, ja que aquestes novenes jornades del Patrimoni Literari Ebrenc anaven sobre dones, no? És una cosa que, com diem, interpel·la a tota la ciutadania, era una mica el motiu d'aquest lligam que havíem buscat. I una última qüestió abans d'acabar. Just fa unes hores presentàveu aquí a Tortosa, Victòria Sabó, el cicle cinematogràfic de les Terres de l'Ebre, que arrenca a Tortosa. Què en podem avançar avui a l'Estret de Magallanes? Bueno, és un cicle cinematogràfic que està impulsat i que de fet a Ulldecona, això va néixer a Ulldecona i de fet porta el nom de dos cinemes d'allí, va arrencar l'any 2021 de la mà de Manel Raga, que és un jove director d'Ulldecona, i en la col·laboració amb el Departament de Cultura, perquè es va veure que era un projecte interessant per apropar també als joves en aquest cicle que no deixa de ser d'un cinema d'autor, d'algú més específic, que de vegades com que costa més que arribi a tot el territori i que es queda més a les grans capitals, i era poder-ho apropar al jovent també fent un treball a dins de l'aula. Llavors ens ho vam proposar. Aquest any 23 el que fem és que ens hi hem sumat diferents ajuntaments del territori, Roquetes, Ulldecona, que ja estava a la Sénia Amposta, i també Tortosa, i que este divendres a la sala petita de l'Auditori a les 7 de la tarda és el primer d'aquestes projeccions que es farà, que és d'una directora japonesa, i el títol és Un soroll que en parla, i que com dia a la sala de l'Auditori a les 7 de la tarda, és una activitat gratuïta, i que posteriorment al mes de gener hi haurà una altra projecció que es treballarà prèviament a l'aula de l'Institut de l'IES d'Artosa, de la mà del propi director, i que serà l'alumnat el que també farà un treball previ, i que el dia de la projecció al gener convidarà, i serà la presentació que es farà a la ciutadania, i a més a més ja tindrem el plaer de tenir la directora que podrà participar. Per tant, també animar a tothom a que pugui assistir. Fantàstic, doncs moltíssimes gràcies a les dues avui per haver-nos acompanyat a l'Estret de Magallanes, que vagi molt bé paral·lelament les dues activitats. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. I nosaltres marxem en directe cap al Delta de l'Ebre, allí és Amado Cebolla. Amado, molt bones. Ens explicaves abans que el paisatge ha canviat bastant per l'època de l'any, a principis de novembre.
Hola, Roger, què tal? Mira, escolta'm una cosa, que ja han passat a la Castanyada, que ha sigut la primera festa bona de la tardor, i ara estem ja al mes de novembre. Com dia a la presentació, és el primer ja mes que ha començat a refrescar, ha començat a fer aquests primers mes, i fins i tot ja s'han vist algunes fumates a les ximeners d'alguna casa. Això vol dir que ja comença a refrescar. Ja tocava, eh? Sobretot ara una mica més de relaxació perquè tenim una mica més de fred. La llenya, supercaríssima. La roba d'hivern, bueno, que l'hem de començar ja a traure de l'armari, també una mica careta, però també hem d'anar a comprar pels comerços. Però bueno, d'això, tot això, oblidem-ho. Estem ara al Delta de l'Ebre i estem a un camp, com pots comprovar, amb tota la tranquil·litat del món. Estem al costat de Camarles, que no ho havíem dit, i que fixa't aquesta rosa que te presenta ara el nostre bon amic de la càmera, que estan fent pues, aquests ferratges. És la palla dels arrossars, que la utilitzen ja per a ferratge per als animals. O sigui que tot reciclatge, això és tot bo. I avui hem vingut aquí perquè tenim aquest arrossar que està totalment ja segat, està pues, amb la palla preparada per endur-se, però allà al fons ne tenim un que està xafant, perquè ara estem en l'època aquí al delta de xafar. Xafar és quan estan els tractors dins de les arrossars i ho xafen per a quedar ja l'arrossal aletargat i sense aigua a partir d'ara, perquè ja les aigües ja estan al canal tancades. Això sí, com no sé com ha anat tot el tema de la castanyada amb tu, perquè sé que sabia o me van xerrar un moixonet d'aquestos que estan aquí al Parc Natural, que estaves de viatge, eh? I nosaltres ens hem quedat aquí pues, per a presentar-te tots aquests reportatges que et fem avui des del Delta de l'Ebre. Fixa't que bonic tot això d'aquí, aquesta tranquil·litat que hi ha ara mateix en aquests paisatges que, bueno, però que estan pues, divertint-nos avui aquí preparant-te aquesta. Bueno, què? Te vaig enviar una connexió dels eucaliptus amb uns caramelets. No sé si els has pogut utilitzar o has arribat de viatge mig constipadet. No sé, ja m'ho xerraràs. Però nosaltres ens quedem una mica més perquè després d'això volem fer una mica de fotografia. Perquè aquests dies al Delta de l'Ebre, sobretot les pujades de sol, les postes de sol, aquelles rogenques i aquests paisatges pues, apeteixen per a fer fotografia. Hi ha molt de turisme ara que ve, sobretot això, a relaxar-se i a fer fotografia, perquè a la platja no podem anar. I escolta'm, a veure si un ratet d'estos vaig al bosc a fer-te quatre bolets, però això ja farem una altra connexió. Així que te deixo i, això sí, una abraçada a tot l'equip de l'Estret de Magallanes. Una abraçada, Amado. Moltes gràcies per aquest directe. M'he menjat els caramels, però s'han acabat ja. No en queden. Porta'm més sifons. I bolets també, que farem podríem fer un risotto o podríem fer... L'altre dia ens van ensenyar a fer uns nuggets en directe aquí al programa amb els companys de Noah Living. Per cert, que la setmana que ve, el dimarts, farem el sorteig aquest que tenim pendent a les xarxes socials. La gent que vulgui apuntar-se encara hi és de temps. Anem a parlar de més gastronomia. Festa de la Clotxa de la Ribera d'Ebre és la setmana que ve. En tenim per parlar-ne el vicepresident del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, Carlos Trinxant. Molt benvingut a l'Estret de Magallanes. Hola, molt bon dia. Gràcies per acompanyar-nos i vindre'ns a parlar d'una festa que podríem dir és icònica a la comarca, perquè ha voltat tots els pobles de la comarca, torna de nou a iniciar el cicle i diguem-ne que moltíssima gent l'espera, no només de la comarca, sinó gent de fora que ve expressament a provar la clotxa a tastar-la. No? Correcte. Esta és la 18a edició i, bueno, tal com has dit tu, pues, el dia 19 començaran el que són les jornades i aquest any pues, anem a fer la festa comarcal de la clotxa, l'anem a fer a Ribarroja. S'espera repartir més de 1.200 clotxes, en aquest cas. Aquesta és la data de l'última edició, quan se va fer a Malanova l'any passat, que vam tornar a iniciar el cicle. I sí, la veritat és que 1.200 és una xifra que comença a assustar. Pensar que aquesta festa, la festa de la clotxa, n'hi ha moltes poblacions que en fan. Tenim la festa de Sant Antoni Escó, a Móra d'Ebre, que en fan, la festa de l'Ermita de Garcia, Móra la Nova, dintre de la FIO, on hi fem de l'ordre de les 1.000, 900.000, i clar, quan parles d'aquestes quantitats de 1.200, 1.300, pues assusta, necessites tindre molta gent, molta infraestructura, i bueno, pel que sembla i pel que ens diuen, Ribarroja ho té tot a punt per començar. Déu-n'hi-do, jo crec que tots els pobles ja es preparen quan han de saber que acullen aquesta festa amb tot l'equip de voluntariat que es necessita per fer un desplegament tan important com aquest i que mou tanta gent. Dèiem, la xifra són 1.200 clotxes, es mouen al voltant de 1.200, 1.300 persones a la festa. Això significa un impacte turístic important. És un molt bon moment per donar difusió del que es fa a la comarca, no? Evidentment. Este és un dels objectius. Pensa que després comencem unes jornades gastronòmiques
en 11 restaurants de 9 localitats de la Ribera, doncs aposten per la clotxa per introduir-la dintre dels seus menús que fan habitualment. Cadascú l'adapta a la seva singularitat, a la seva proposta gastronòmica, i tens propostes des dels 12 euros fins als 29. I a partir d'aquí hi ha moltes poblacions, Móra d'Ebre, estem parlant també de Móra la Nova, en dos restaurants, Flix, si no recordo malament, hi ha moltes poblacions que aposten per aquest producte, perquè fi al cap és un producte molt singular de la nostra comarca, i el que nosaltres volem és donar a conèixer el nostre producte, en un producte de qualitat, quilòmetre zero. Sobretot estem parlant de què se farà ara, s'ha traslladat la data que abans se feia al març, s'ha fet ara per coincidir on realment és quan se consumís la clotxa, perquè hem de tindre en compte els seus orígens, que tot això ve del sector de l'agricultura i de la pagesia, i l'utilitzàvem quan anaven els pagesos abans d'anar a fer la feina al camp, que podien agafar i utilitzaven aquest menjar per poder aguantar tota la jornada laboral. Estem veient ara mateix el cartell, que és diferent a les altres edicions, perquè sovint s'utilitzava el producte de la clotxa, i enguany és un híbrid entre la part així com més geomètrica i els productes que utilitzen per la clotxa, la ceba, la tomata, l'all, el foc, la sardina... És un cartell que has de pensar-hi, que fi al cap és el que es busca, també. Per cridar l'atenció i per poder veure, analitzar el que hi ha allí, has d'estar dintre, has d'analitzar el que dius tu, no? Veus el que és la tomaca, l'all, l'arengada... I tu vas buscant tot l'oli, que és un factor vital, importantíssim, i després aquí hauríem de fer-hi l'acompanyament que dic jo, no? Un bon vi de la Ribera també és important per poder anar passant tot això. Absolutament, eh? Acompanya molt el vi i beure en porró dins de la festa de la clotxa. És la clau, eh? És la clau. No té el mateix gust, eh? Si vas en got i tal, el tema del porró és vital. Absolutament. A la gent que compra el tiquet per la clotxa se'ls dona també el... Sí, l'opitet. El pitet, exacte. Els tiquets de la clotxa s'adquereixen, tenen un preu de 5 euros, s'adquereixen a l'Ajuntament de Riba-roja d'Ebre. M'han comentat aquest matí que hi havia algun problema informàtic, o sigui, el millor que podem fer és que truquin a l'Ajuntament i a veure com se pot gestionar. Se pot anar en persona, se pot fer algun tipus de transferència per poder tindre ja constància del seu adquisició del tiquet, però el millor que faria jo és agafar i trucar a l'Ajuntament i que et gestioni el tema de la compra. Déu-n'hi-do, 1.200 clotxes, estem parlant de moltíssimes. M'explicaves ara les jornades gastronòmiques i el que es busca és generar impacte econòmic que retorni no només aquest dia puntual, sinó durant la setmana o els dies que es duen a terme aquestes jornades gastronòmiques. Si mirem enrere, la Festa de la Clotxa, després de 18 edicions, ha evolucionat moltíssim, ha anat incorporant moltes novetats, les jornades en són unes. També la cultura i totes les activitats que s'organitzen a l'entorn del dia de la Festa de la Clotxa. Què hi ha d'especial enguany? Què s'ha preparat d'especial per la festa? Enguany el que tenen és arrencaran la jornada amb una cercavila. Tenen un pregoner, que és el Josep Bonet, que és apicultor local de Riba-roja, en el qual ja li dones un valor afegit, o sigui que estàs parlant sempre del mateix sector. I després també tenim una fira medieval, que és el que organitzaran des de l'Ajuntament de Riba-roja. L'objectiu és molt senzill, és arribar, gaudir de l'espai, gaudir del territori, gaudir de l'entorn que poguéssim tindre allí, de les activitats que es puguin, i sobretot el principal és gaudir del consum de la clotxa. Riba-roja d'Ebre és un poble relativament amb capacitat de gent per poder albergar una festa així, però recordo quan es fa, per exemple, a Serra d'Almos o d'Armós, pobles superpetits que també l'han acollit. Això diu molt de la gent de la comarca que es vol que us entrega a una festa així, no? És que pensa que l'organització de la Festa de la Clotxa és un orgull de poble. Clar, albergar 1.200, que això són els tíquets. Pensa que hi ha gent que ve i no consumeix clotxa, perquè hi ha de tot, entens? Pensa que tindre una afluència de 1.500, 1.300 persones dintre del teu poble, evidentment és un orgull. És un orgull que totes les organitzacions municipals se volquen en aquesta organització. Per molt petit que sigui el poble, sempre se pot trobar recursos d'ajuda, d'infraestructures, etcètera, etcètera. Pensa que, per exemple, a Riba-roja estan parlant de 60 persones, eh? 60 persones voluntàries que, coordinades i tutelades des de l'Associació de Dones, participaran en organitzar aquest acte. Perquè, clar, és el que parlem. No és fàcil albergar una afluència tan nombrosa i en tan poc temps en una població. Si no recordo malament, 1.200 és la població que té a Riba-roja. O sigui, estem parlant d'uns volums que, si analitzes, fan una mica de por. Absolutament. Tot el poble concentrat, comarca i més enllà, a Riba-roja d'Ebre.
A quina hora es comença a preparar tot plegat? Perquè la clotxa es comença a repartir a mitjan matí, s'allarguen les cues bastanta estona, però significa que hi ha molta gent que ha de matinar per arrencar el foc i la cocció. Mora la Nova van començar a les 5 del matí. Es diu aviat. A les 5 del matí hem de començar a fer foc perquè necessiten brasa i a partir de llavors se comencen a repartir a les 11 les clotxes, però el que és l'elaboració, la cocció i l'envàs i tot, estem parlant que tranquil·lament a les 8 del matí ja necessites tindre allí molta gent per poder preparar-les. Déu-n'hi-do, amb moltes ganes. Això serà la setmana que ve, encara tenim temps de comprar tíquets i de trucar a l'Ajuntament de Riba-roja. Carlos, moltes gràcies per haver-nos acompanyat avui. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. I qui vulgui menjar clotxa, ja ho sabeu, a l'Instagram, en aquest cas del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, poden trobar tota la informació i també a la web de l'Ajuntament de Riba-roja d'Ebre. Nosaltres ens tornem a veure la setmana que ve, el dimarts, en directe a les 10 de la nit, puntuals aquí a Canal T. Fins llavors, que vagi bé.